dia. Doncs sí, suposo que compartirem moltes coses, malgrat estem en, no, en llocs de treball diferents, però els treballadors socials, no? La majoria em sembla que sou treballadors socials de formació i que treballem, doncs, això, no? Atenent a persones en situacions difícils, no? I en aquest moment encara més, doncs, suposo que ens hem de plantejar allò, no? Constantment què fer i com fer, no? Nosaltres ens van demanar, suposo que hem encertat amb el que explicarem, és que us expliquéssim quin va ser el nostre procés en el moment en què el 2008-2009 l'Ajuntament de Barcelona es proposa un canvi de model en els serveis socials, dels equips bàsics de serveis socials. L'Helena i jo treballem en un centre concret, el Centre de Serveis Socials de Roqueta Street en Nova Canyelles, que està al districte de Nou Barris, a la perifèria de Barcelona. Jo faré la primera part d'explicar què va motivar el canvi de model i com ho vam anar treballant, i després explicarem una mica l'experiència concreta en el nostre centre. A veure, el que va... Passem, no? Què va motivar un canvi de model en aquell moment? Teníem endavant un nou marc normatiu, teníem la nova llei de serveis socials, que ara ja no... Seguim dient la nova llei, però ja és del 2007, però bueno. Després teníem la llei de dependència, que això va ser una llei que pels serveis socials va ser molt impacte, per una banda positiu, perquè va d'alguna manera donar també potestat als centres de serveis socials, i ens va fer créixer, però alhora ens va aclaparar i ens vam aixecar vius. És a dir, quan vam començar a fer la gestió d'allà, allà la tensió i la pressió en els equips era molt, molt forta. Després teníem, posteriorment va arribar la llei d'infància, que també ens va modificar competències en els equips base de serveis socials, és a dir, tot allò que passava amb l'EAIA quan ja no podíem més, doncs resulta que ho havíem de seguir treballant nosaltres i com i de quina manera. Per tant, anàvem carregant-nos de noves funcions de les més que ja teníem en els centres de serveis socials. Per tant, el panorama normatiu era aquest i anàvem cap aquí, i també per altra banda hi havia noves realitats. Tot això portava que hi havia nous fenòmens, començàvem també en moments de crisi, també el 2008-2009 començava ja a haver-hi tot el procés de crisi en el que ara ja estem totalment immersos, i per tant vol dir que anàvem atenent nova gent que no havia passat mai pels centres de serveis socials, o tota la gent que havia de fer tràmits de llei de dependència, tota aquesta gent anàvem passant pels centres quan nosaltres no treballàvem moltes vegades amb aquest tipus de població. I això anava sumant, i per tant la complexitat, les demandes, els fenòmens, ja us podeu imaginar que anaven sent cada vegada més complexes. Per tant, això ens va plantejar una necessitat d'un increment, havíem de modificar una mica el que teníem. Teníem uns recursos, teníem una organització, una manera de funcionar als centres, però allò no acabava de ser útil. Per tant, aquest va ser una mica el motiu que l'Ajuntament, en un inici de mandat, proposa un nou model de serveis socials. D'entrada, la gent no el va rebre amb molta il·lusió, també us ho haig de dir, perquè quan hi penses veus els avantatges, però d'entrada els canvis costen. Parlàveu aquest matí de... Però bé... Per tant, el nostre punt de partida era, clar, en aquell moment, ara som 44 centres de serveis socials a Barcelona, en aquell moment n'hi havia menys, no em feu dir quants, però n'hi havia bastants menys, i per tant teníem infraestructures, ja el físic era molt deficitari, perquè nosaltres a Roquetes érem dels pitjors, perquè clar, allò, ahir, qui en va, no? Els pobres, més pobres, graciaus, o sigui, els que surten de vosaltres ens venen a nosaltres, no? En aquest sentit... Sabem perfectament de la població que parlem. Llavors, clar, allà als centres no tenies lloc per atendre, ni que l'afecció, evidentment, ni era condicional, la gent se desmaiava, era com molt, la pintura aquella, era molt deficitari, que com que els treballadors socials som així i podemos con todo y somos un poco así, pues no passa res, no? Però després te n'adones que la gent se l'ha d'atendre amb condicions, no? I que allò històricament que servia, doncs ja no servia. Depenia molt de cada districte, és a dir, no hi havia una unitat de Barcelona, sinó que d'alguna manera les línies ens les marcaven el districte. Per tant, hi havia funcions, hi havia una funció bàsica que era la d'atendre el ciutadà, evidentment, però cada districte marcava unes línies concretes, de donar-li més èmfasi a una problemàtica concreta,
no? O gestionava els ajuts d'una manera determinada. En un districte podies demanar un ajut per pagar llum i aigua i potser trigaves 3 o 4 mesos a que li donessin, amb la qual cosa no tenia cap sentit aquell ajut econòmic, no? O hi ha alguns que responien immediatament, és a dir, hi havia molta, molta diversitat, és a dir, cada districte anava fent, dintre d'una lògica, ara si em sentissin els altres diria, home, ho estàs exagerant, però una mica perquè veieu d'on partíem. I també, d'altra banda, hi havia dintre dels equips una organització diversa, per tant, vol dir que podíem treballar de forma diferent, és a dir, doncs, hi havia centres que decidien, doncs, que els casos que entraven, no?, les famílies que venien a primera acollida, doncs, el mateix professional, doncs, seguia tot el tractament o el seguiment d'aquella família, no? I així anava, doncs, cada professional tenia el seu paquet de càrrega corresponent. Altres no, altres ja havien decidit dir, bueno, doncs, uns que es dediquen a la primera acollida, els casos que són de seguiment els passem a tractament. Bueno, partíem de realitats de funcionament intern i d'atenció a les persones una mica divers. Sí que hi havia centres que funcionàvem igual per districtes, no? Hi havia una certa línia, però van una mica tenint també el que tenies en els equips, perquè clar, tampoc hi havia, no?, una... Bueno, doncs hi ha gent que tenia més personal, menys, etc. Els espais de treball també eren diferents, hi havia gent que tenia supervisió, moltes de Nou Barris, per exemple, era un tema que s'hi va apostar sempre per la supervisió, i ja la teníem una vegada cada 15 dies, doncs fèiem supervisió amb un supervisor extern, però hi havia altres centres que no? O espais d'anàlisi, o... Vull dir que era una mica divers. Per tant, això que us deia, cada equip acabava definint que des de cada direcció, doncs, acabava trobant la manera de com funcionar. Teníem un problema important, que era el suport a la porta. Amb això que us dic de l'augment de coses que ens arribaven a la porta, doncs hi havia una insuficiència, i teníem una sola persona a la porta, aquesta havia d'atendre el telèfon, atendre la gent. Hi ha moments que teníem moments de crisi, o sigui, jo recordo la recepció, jo ara porto 10 anys a Roquetes, per tant vaig viure l'abans, no?, i ara una mica el després, i recordo moments allò d'arribar a la recepció, posar-te a plorar i dir, jo no puc més, vine a tu a la porta, no?, perquè hi ha moments que realment era molta pressió, molta pressió. Teníem també molta llista d'espera, era un dels temes que evidentment com a responsables, doncs, polítics, bueno, i a nosaltres també, però vull dir que a ells evidentment els hi preocupava, a nosaltres també, perquè això volia dir molta pressió a la porta, és a dir, si tu donaves hora de primera acollida al cap de 3 mesos, com ens havia passat a nosaltres, vol dir que clar, et deien, no puedo esperar, amb la qual cosa, ara que vinga, torn d'urgències, vinga, qui agafa aquesta urgència, tothom mirava baix, ningú, saps? Llavors, clar, organitzàvem tots d'urgències, però clar, els professionals ens queixàvem, no tenim temps, jo ja tinc prou amb el meu, si a sobre tinc que fer urgències, bueno, suposo que us sonen, no?, aquestes coses, no ho sé, suposo que també us deu passar coses similars, no? I hi havia també una sobrecàrrega professional. Home, amb el model potser no, potser ara en direu, amb el nou model ja no teniu càrrega, home, no tenim, però sí que és veritat que potser, bueno, potser està més endreçada o sabem el que tenim, llavors evidentment seguim, vull dir que el canvi de model no és la panacea, que ningú s'ho pensi, però sí que si saps el que tens i has organitzat, doncs també les coses es poden portar millor. I aquest va ser una mica el nostre punt de partida. Per tant, des de l'Institut Municipal de Serveis Socials, doncs es va pensar en la necessitat de fer un model per tota la ciutat, un model que tenia a veure amb aquestes finalitats, amb dir, bueno, hem d'aconseguir una major accessibilitat. Això va ser el 2008 es va redactar, el 2009 es van fer 3 experiències pilots amb 3 centres de serveis socials i el 2010 ja l'implantàvem a tota Barcelona i el 2011 abans, a principi, ja fèiem l'avaluació i es va acabar el mandat i llavors ja... Però bueno, va ser una mica, vull dir, que veieu que va ser un procés llarg i treballat. Jo us intentaré explicar com ho vam treballar. Per tant, les finalitats d'aquest model eren això, doncs hem d'aconseguir que això, que el ciutadà sigui millor atès, vull dir, és que a vegades les coses són simples, no?, si les simplifiques. Per tant, vol dir, doncs, que havia d'haver una franja horària, que no pot ser que uns centres tinguem uns, uns centres en tinguem unes altres. Havíem de dotar el ciutadà també de mecanismes, de temes telefònics, webs, coses que també nova gent que entra als centres de serveis socials tenen capacitat per utilitzar aquestes coses si no les estàvem utilitzant i això ens col·lapsava els centres i potser havíem de diferenciar cadascú que pot utilitzar i posar a l'abast aquells mitjans perquè a nosaltres ens faciliti la feina, perquè també si ens la facilita després també la fem millor en aquest sentit.
Evidentment, l'eficiència, que sempre parlen els responsables, tot ha de ser més eficient i més eficaç, i després els que estem treballant el dia a dia dius, bueno, i què vol dir això de l'eficiència i l'eficàcia? Però sí que és veritat que, bueno, que també el professional de a pie diu, jo també vull ser més eficient perquè em desgastaré menys, no? Abans parlàveu del desgast. El tema de la garantia d'equitat, això també era una obsessió, jo crec, molt de que no podia ser, que sempre es deia un ciutadà de Nou Barris, no pot ser que no se'l tingui igual que el ciutadà de Sants o de les Corts o de Sarrià, Sant Gervasi, no? Tothom ha de tenir les mateixes... Bueno, al fons és mentida, perquè ja estem desigualtats i ja n'hi ha de base, però bueno, sí que és veritat que si unificàvem certes coses, doncs, com a mínim donàvem les mateixes oportunitats, i per tant això era un tema que es tenia molt, molt present. I, bueno, i també evidentment doncs, intentar fer aquesta atenció més, més personalitzada i més de qualitat. Els temes de qualitat, si en podem parlar llargament, no, no entrarem. Jo quan preparava la ponència pensava bueno, i què? O sigui, això que tenim és qualitat, bueno, és, o sigui, potser seria el motiu d'una altra xerrada. Per tant, davant d'aquest escenari que teníem i una mica amb aquesta mirada de dir bueno, això nois, no pot ser, som una mica de mercadillo, dèiem som serveis socials de mercadillo, doncs anem a fer alguna cosa que sigui una mica més seriós, més estructurat, més bo, diguem, no? En quant a l'atenció al ciutadà i també millor pels professionals que estàvem treballant que, bueno, que no sé, que treballéssim en millors condicions. I per tant es va marcar un full de ruta, va marcar un full de ruta, que aquest full de ruta tenia a veure amb aquest procés que us deia planificat, estratègic, us he dit que els anys en què vam treballar-ho, no va ser ràpid. Hi ha un tema que per mi va ser molt important i clau, que va ser incorporar l'experiència dels equips. Jo crec que la vivència del model, així com us dic, la primera vegada que a mi em van convocar a una reunió de direcció i em van dir anem a presentar-vos un nou model, vaig pensar, ja estamos otra vez, no? Aquests acaben d'arribar, ara otro modelo... Bueno, pues això va ser el primer, almenys jo. Però és veritat que a poc a poc, us diria jo, molt a l'inici, jo vaig captar algú diferent. Vaig captar algú diferent que per primera vegada les direccions, com a mínim, que són les que vam començar aquest procés, bueno, estàvem allà dins. Jo no, potser no ho havia viscut tant amb els anys de direcció que portava. Per tant, a poc a poc vam anar veient que sí, que realment l'experiència dels equips, doncs que tenim saber, que tenim experiència, que tenim competències, comportaments, no? Això que has explicat també, vull dir que això era útil i això havia de servir per fer aquest canvi. I després, com us deia, aquest full de ruta tenia diferents nivells de concreció. Hi havia un nivell de ciutat, a nivell de districte i a nivell de cada centre. Per tant, una mica, aquí tothom hi havia una certa corresponsabilitat. Home, hi havia una que... Està clar que quan parlem de corresponsabilitat tots en tenim, cadascú la seva, no ens confonguem, perquè després si no els professionals de base sembla que en tinguem més que els d'arriba, home, tampoc, però sí que tots en teníem i que una mica en aquest procés vam anar veient com ho vam anar fent, com cadascú vam participar per posar en marxa la proposta que ens fèiem. Per tant, parlem d'un procés complex, val, on hi havia molts actors, hi havia la gerència de l'àrea, els equips informàtics, els equips d'altres programes col·laterals de nosaltres, les direccions dels centres, els equips, és a dir, hi havia molta gent implicada en aquest procés. Tothom anava participant en cada moment que li tocava. Estava, per tant, planificat en el temps i era un procés gradual. Es van elaborar per part del departament, diguem, o de l'àrea, molts materials de suport, tant a nivell conceptuals com didàtics. Això va ser un tema també important d'aquest procés, és a dir, clar, perquè al final, o sigui, quan et trobes com a directora que et diuen, vale, o sigui, nosaltres formarem els directors i a partir d'aquí anireu formant els equips, clar, de repente agafa una mena de pànic, perquè dius, com ho farem això, no? I realment una de les coses que va ajudar en aquest procés és tot aquest material de suport a les direccions, en els equips, que a poc a poc t'anaven facilitant i això anava fent que tu poguessis anar treballant amb els teus equips. Ah, clar, perquè tot això, si la gràcia era anar-ho fent, cada dia obrir la porta, perquè clar, si haguéssim pogut parar, però no vam parar, o sigui, tu obries la porta i el context era el que teníem. Per tant, és dir, anem fent això, anem motivant a la gent, que la gent s'engresqui, però tu tens els 350 casos i jo no te'n trauré ni un de ni un. Bueno, depèn de cada direcció, si eres més bona o no, bueno, va, doncs avui no facis visites, però més no. Amb la qual cosa vol dir que aquesta era una mica la gràcia també d'aquest canvi.
Bueno, vàrem comptar amb professionals de suport als equips, teníem gent de l'àrea que es desplaçaven als equips, molt important. Normalment sempre anem a fer formacions i marxem, i jo sempre dic que hi ha coses que s'han de fer en els equips, no? I tenim tradició de que la gent se'n va, jo sempre dic no, que vingui la gent, perquè moltes vegades si treballem les coses tot l'equip, no a la vegada, les formacions condeixen 3 milions de vegades més. Bueno, jo sóc una mica exagerada, però és veritat, almenys la meva experiència. I per tant, en aquest model teníem també professionals de l'àrea de la nostra institució en què va tenir molt clar que havien de ser accessibles i que havíem de poder contactar amb ells de coses molt de gestió, molt de, no sé, variopintes, que us podeu imaginar. I després, aquesta que us deia, van pensar que la idea era fer una experiència pilot, van seleccionar 3 centres de serveis socials, van començar amb ells, ells van fer el procés una mica més condensat, però també molt més suport que nosaltres. I per tant era provar i contrastar, i del que va funcionar bé doncs van tirar endavant, i del que no, algunes coses vam anar reajustant. Bueno, llavors, una mica per explicar-vos quina va ser les fases del procés. Bueno, hi ha una fase de preparació, evidentment hi ha una aprovació d'aquesta estratègia d'implantació. Nosaltres les direccions vam començar, i us dic, en una primera reunió no ens expliquen, i a partir d'aquí hem fet tota una formació d'uns quants mesos, vam treballar molt amb comissions de direccions per anar definint criteris, coses concretes, que després el model s'havien d'anar definint, perquè el model marcava tot una manera de funcionar, una manera d'organitzar els serveis, i després hi havia tota una redefinició de tasques i funcions, que algunes d'elles encara no hem acabat, encara seguim canviant, no hem acabat, però que algunes d'elles vam anar. Llavors, amb això, les direccions varen participar una mica, i després els equips, però en el seu primer moment les direccions, per participar en aquesta redefinició. Per tant, el model sí que estava evidentment pensat, hi havia gent que ho va pensar, però sí que tenia la sensació que anàvem una mica construint-lo entre tots, si anàvem omplint els calaixos una mica entre tots. Llavors, es va constituir en aquesta primera fase el que dèiem els EPIs. Els EPIs els formàvem les direccions, això es feia per districtes, hi ha la concreció de districte. En aquests EPIs hi havia les direccions, hi havia les persones de l'àrea, hi havia les nostres direccions territorials, una mica tots aquells personatges que havíem de liderar aquests processos en els equips. Vam passar per aquesta formació que us deia. Era una formació, no era teòrica, sinó era molt participativa en aquest sentit. Però també se'ns facilitava documents, vull dir que era una mica, perquè també demanes participar, però també demanes que algú et doni, perquè aquesta és una altra. Nosaltres crec que tenim saber i podem participar i podem donar molt més a l'organització, però també demanes que se't doni coses, perquè el creixement ha de ser conjunt. I vàrem fer una cosa que era el diagnòstic de la situació de partida de cada centre. Teníem uns documents que havíem de rescatar a moments en els equips, en el vostre dia, ara imagineu-vos que a més de tot el que feu, havíem d'idear una sessió, en dir ara anem a omplir un document, que quan ens arriben, no sé vosaltres, però quan ens arriben documents ja dius, vaja rotllo, no? Doncs bé, teníem això i havíem de partir del nostre diagnòstic, que és el que vèiem, quanta gent érem, què fèiem, què no fèiem, punts forts, punts febles, del context, de l'equip, de tot això. I ho vam anar fent, ho vam anar treballant. Després ens van fer elaborar en aquesta fase el que deia del pla de transició de cada centre. És a dir, un cop ja teníem què érem, que allà una mica és, deies, Dios mío, no? Perquè clar, quan et poses a escriure un diagnòstic teu, del teu equip, bueno, doncs estàs content de moltes coses, però algunes dius, mare meva, com estem, no? I per tant, una mica la idea era dir, bueno, si hem d'arribar allà, si hem d'arribar a una manera de treballar diferent, el que ens va passar a cada centre és que alguns estàvem més a prop o més lluny del model. Per exemple, un exemple molt concret. Nosaltres, per exemple, en el nostre centre ja treballàvem en primera acollida i tractament. Per tant, hi havia professionals dedicats a la primera acollida i uns que feien tractament. Però hi havia centres que us deia que no. Per tant, cada professional estava acostumat a treballar molt amb els seus casos i quasi bé no hi havia reunions on compartien. No? Perquè això també és, o sigui, acaba sent una mica del bon rotllo o no, o de la direcció que tingui més o menys capacitat de fomentar aquests espais, i per tant, doncs, bueno, una manera de treballar molt individual portava de vegades que el compartir coses, no? I més quan són coses de dir, ostres, no me n'en surto, doncs no ens agrada molt compartir-les a vegades. No? Per tant, vol dir que si estaves més a prop o més o menys del model, també ens va facilitar, no?, el fet de dir, bueno, si el nostre objectiu en aquest cas és arribar cap aquí, doncs cadascú
havia de fer el seu pla de transició. És a dir, el del nostre centre era diferent que el del centre del costat. I aquí vam anar trobant, no? Pues el tema de les unitats, qui no feia sessions d'anàlisi, de repente doncs, va haver de fer sessions d'anàlisi. Bueno, pues es trobaven tots i ara què fem? O per exemple, nosaltres per cada unitat, tots ara tenim diferents unitats, no? La de gestió i atenció, primera acollida administrativa, per dir algo, la porta, la de primera acollida, la de tractament, no? Doncs a cada unitat tenim una reunió, quinzenal per anar treballant coses. Nosaltres, per exemple, o sigui, tot i que teníem, us deia, una primera acollida i professionals que es dedicaven al tractament de casos, doncs no teníem una reunió marcada, val? Doncs jo em recordo, o sigui, a les primeres reunions ens asseiem i ningú portava res. Bueno, escolta, què voleu analitzar? Ah, no, jo no. Escolta, però jo, clar, jo histèrica, no? Però què vol dir que la gent no pot portar res, no? Si hi han milions de dubtes davant de situacions que no sabem què fer, no? Però la gent no porta. I arribàvem a les reunions i tothom sense cap expedient. Jo, nerviosa, què faig? Trucava al suport. Escolta, què faig? És que ningú ve amb res, no? Bueno, vull dir que anècdotes moltes del dia a dia de com vas trobant sentit i utilitat. Perquè, clar, el canvi, la gràcia és que sigui útil. Perquè si fem canvis que no ens són útils, la gent et diu, pues, explica-li tu al teu cap el que vulguis, que jo tinc prou de feina. Vull dir que en aquest sentit, cadascú havia de fer aquest pla de transició, que per mi va ser un dels punts també bastant importants amb l'equip. Varen fer una forma, no sé si m'estic enrotllant, de fet fins a quina hora tenim, perquè hem anat fins a les 11. Doncs, després varen fer una formació específica als administratius del centre, perquè aquesta era una figura que així com els educadors, els treballadors socials, cadascú tenia molt clar, clar aquesta persona que estava a la recepció, de repente doncs, ens la dupliquen, no? Tenim ja dues persones, però clar, havien de saber qui feia cadascú què, perquè a més quan hi ha bon rotllo entre elles, molt bé, però si no n'hi ha, aquí ja tenim un problema, no? De dir, bueno, ara què fem? Per tant, vol dir que has de fer una formació específica als administratius o la gent que estava a la porta, que havia de fer una atenció a la porta i a més havia de donar suport administratiu als professionals, bueno, i aquí havien de passar per tota una formació. Aquesta potser va ser la més novedosa, perquè no l'havien fet mai, no sé vosaltres, però als nostres centres els recepcionistes arribaven, se'ls posen allà i punt, no? Però mai ningú s'ha dedicat a dir que aquesta gent és la primera porta. Si el ciutadà quan ve, primer que veu és aquesta persona. És a dir, quan algú ve, no?, molt nerviós, amb un nivell d'atenció molt alt, qui l'atén és una persona que és un administratiu, i no ha fet una formació de com s'atén, de quina mà s'atén. Llavors, com sempre, evidentment cadascú hi posa, però bueno, que no s'havia tingut en compte i per tant aquí es va dedicar, bueno, un temps important a fer aquesta formació. I després, com no, el tema del programa informàtic, clar, tot això s'havia de recollir amb algú que anés donant dades, perquè en aquest procés l'important també era veure, bueno, i amb tot això anirem reduint llistes d'esperes, tot això anirem organitzant, tot això anirem atenent millor el ciutadà. Clar, ens havíem de dotar d'un programa informàtic doncs, que tingués més, bueno, o sigui, que d'entrada fos més potent, perquè no sé el vostre, però el nostre antic era que es penjava cada dia, és a dir, arribaves al centre, no funcionaven els ordinadors i ja està, i mira, passaves com podies. Per tant, es va posar en marxa tota la formació i realment, doncs, bueno, tot i que evidentment hi ha dificultats, tenim un programa informàtic diferent del que teníem. Per tant, en aquesta següent fase, tots els equips varen passar per aquesta atenció i aquesta formació del CIES, d'aquest programa informàtic. Val? I després vàrem començar a implementar en aquesta fase el tema del dispositiu telefònic, el DATAC, també horrorós. O sigui, quan ens ho van dir, ho hem trobat tot horrorós, però quina cosa més poc personalitzada, la gent trucarà en plan com Sanitat respon, bueno, saps allò de Sanitat, no? Bueno, si unes queixes tothom, però ja està bé, però aquest ajuntament què es pensa? Molt malament, molt malament. L'entrada va ser molt malament, no? Perquè clar, jo havia trucat i realment era un rotllo, perquè deies, vull parlar amb aquella persona. Bueno, esperi un moment perquè no sé què. Clar, és que trigaves molt a arribar, no? L'experiència després és que ha estat bona, tot i que té dificultats, i n'hi ha, però que escolta, però que tot un tema telefònic el puguem canalitzar, el puguem endreçar, òbviament per la recepció és molt important, però també pels professionals, perquè també ajuda això que deia, endreçar una mica doncs, aquesta pressió en la que treballem cada dia. El DATAC volia dir això, volia dir que per demanar hora doncs, no només era necessari passar pel centre de serveis socials, sinó que la gent podia trucar i demanar visita. Sembla fàcil, no? Doncs la gent es perdia, la gent es perdia, al nostre barri evidentment la gent venia, cridava, esto qué es, però sé què, bueno, vull dir que tot això, els canvis,
els hem d'incorporar nosaltres, però també la gent que estem atenent. I per tant és anar-ho, bueno, no? A la mesura que tu vas fent i tu vas creient i vas fent, doncs també ho transmets, eh? Però que això no és un dia t'aixeques i ja tothom sap perfectament què hem de fer i sobretot la gent que tenem, que aquest també és un procés important. La gent també veu canvis, aquest era un molt fàcil, o per exemple ens van posar a l'entrada un quiosc que la gent havia de posar el seu DNI. Clar, nosaltres dèiem al nostre equip, no, no, és que això aquí a Roquetes és impossible, o sigui, és que impossible. I la recepcionista dient, no, no, això aquí no podrà ser, jo em passaré el dia darrere del taulell, bueno, això és allò, entrant i sortir del taulell, encara més feina, perquè volen que tingui, i a sobre tindria que sortir i ensenyar-li al senyor com es pitxa, bueno, o sigui, era queixa, queixa, eh? Vull dir que al principi va ser dur, ara en canvi és fantàstic, la gent arriba, posa el seu DNI, també, tota la població de Roquetes ho fa perfecte, més o menys, més o menys, Però bueno, ens van posar també una persona de suport els tres primers mesos que teníem els quioscos, una persona allà sentadeta al costat i li anava explicant, vostè ha de fer això, vostè ha de fer això. Bueno, fantàstic. O sigui que en aquest sentit, l'organització crec que va ser en la mesura, els professionals sempre diem mai és suficient, però jo crec que déu-n'hi-do l'esforç que s'hi va posar per fer aquest suport directe en els equips. Perquè el que vols és això, és que et donin suport i que no et trobis sol en el moment que l'altre tens una situació important per atendre, perquè l'altre li han tallat la llum i l'aigua, m'entens? I no està per el canvi de model. Llavors que li diguis si tu li faràs l'ajut o no. Bueno, vam continuar amb aquesta formació. Bueno, i aquesta va ser una mica el procés, el procés que vàrem anar fent. Per tant, per resumir aquest procés, va ser les direccions vàrem començar, vàrem crear aquests equips, vale? Direcció conjuntament amb responsables de l'organització, i després vàrem anar treballant amb els equips i implantant cada part del model. Clar, el model no us l'explicarem perquè ens volíem basar més en l'experiència de com hem viscut el canvi, que ara en tot cas us explicarem, no, més concretament la nostra experiència, però clar, el model tenia moltes parts molt importants, com això que us deia, l'organització interna, els suports, tota aquesta cosa. Val? I ara m'enrotllo i llavors m'he perdut. Val, llavors, una mica nosaltres pensant en, no, en l'exposició d'avui, dèiem, bueno, quines idees claus, no? Ens pensem que va sobre una mica l'èxit d'aquest procés. Però això que us deia, no? Aquest sistema de suport, de seguiment i d'avaluació, el tema d'avaluació també és important, fa mandra, però és important, és a dir, si avaluacions concretes, petites, de processos petits, bueno, tu també veus que té, no? que hi ha un canvi i que per tu és útil. Que hi hagués un lideratge dels EPIs, és a dir, aquí sí que vam destinar, les direccions i els equips vam destinar bona part de la nostra feina a fer això. Jo penso que no s'hagués pogut fer si no hi hagués hagut algú que hi pensava de forma global i no perdia el fil, perquè clar, quan tu estàs treballant amb la gent, doncs al final has d'atendre la gent. I llavors ha d'haver-hi algú amb aquest, algú però que no sigui molt amunt, diguem, que estigui trepitjant de peus a terra. O sigui, aquest algú que està en el territori però que té una mica aquesta visió més global i que potser no té aquesta pressió tan assistencial o tant d'atendre el moment i que per tant pot una mica pues, saber molt bé quin és el teu equip, quin és el teu territori i com ho vas fent. No? Recursos i mitjans. Jo crec que això és bàsic. Aquí ja us dic que se'n van posar i se'n van posar molts, des de personal, des d'enfortir el tema informàtic, que això devia costar el que va costar, no ho sé, però vull dir que hi havia un canvi important. Formació, val? És a dir, aquesta formació molt participativa, però formació. I després això que us deia, no? Els processos adaptats a la realitat de cada centre. Jo crec que això és bàsic, és a dir, per molt que ens vulguin homogenitzar i fer coses, no? Que tothom més o menys fem el mateix, però això no vol dir que cada realitat és diferent, territori i cada equip, perquè cada equip és diferent. Hi ha moments que tens equips inestables, hi ha moments que tens equips molt estables, equips més queixosos, menys, bueno, no sé, cadascú coneix el seu equip, no? Però vull dir que inclús cada equip passa per moments diferents, no? Jo porto 10 anys i he passat per moments molt diferents, no? Per tant, també en un moment de canvi, potser el que se'ns van permetre en aquest procés, en aquest acompanyament, era poder pensar tu i el teu equip i una mica la realitat. Deia, escolta, jo això ara no, per molt que ho vulgueu, ara no, no? Home, no tot t'ho permetien, perquè tampoc. Però sí que amb una certa flexibilitat va haver-hi i això va ajudar, va ajudar. Jo més o menys us he explicat com ho vam fer-ho i l'Helena en tot cas ho explica més al nostre centre. Una mica més per entendre tot el procés, no? A nivell de ciutat,
se'ns va demanar i també teníem ganes d'explicar la nostra experiència concreta, perquè clar, una cosa és tots els coneixements i tots els procediments que s'ideen, que es planifiquen, i després tu com les vius treballant en un barri, no? En una zona de la ciutat de Barcelona concreta, no? I amb l'equip que tens. Llavors, clar, nosaltres venim del Centre de Serveis Socials de Roquetes, Trinitat Nova i Canyelles. Això està al districte de Nou Barris i és una zona, malgrat que els tres barris són diferents, doncs amb població amb moltes mancances i dificultats. Llavors, això suposa també doncs un tipus d'atenció i d'atenció MAP, primer, d'atenció cap a les persones i acompanyament molt sovint més proper, amb més flexibilitat, amb més capacitat de gestionar dificultats, etc. No? Llavors, atenem una població, els tres barris són uns 50.000 habitants, per fer-nos una idea i perquè us feu una idea del que qui formem part d'aquest equip. Actualment hi ha 8 treballadores socials, una d'elles està especialitzada en dependència, la resta, dos fan primera acollida i dos fan, bueno, i la resta fan tractament. Estem dos educadores, s'han de sumar també dos educadors de carrer, que també treballem conjuntament. Compartim la figura del psicòleg amb un altre centre de serveis socials. Tenim dues recepcionistes administratives a la porta, que és també una novetat important que ens ha suposat. Tenim unes hores d'advocat també i després la direcció. No? A nivell de servei del que fem, no? Bàsicament hi ha dues grans línies d'intervenció, la individual familiar i després tota la que és més atenció col·lectiva de grupal comunitària. Des del model s'ha donat també importància a aquesta segona part, grupal comunitària. El que passa és que és veritat que estem en un moment de molta pressió, la situació és crítica en el sentit de necessitats individuals familiars greus, i llavors hem de combinar des d'aquesta atenció més personalitzada fins a intentar buscar estratègies i temps per dedicar atencions més col·lectives, que també al final donen fruits a nivell individual. El Centre de Serveis Socials de Roquetes, a més, com a destacar, no? És un centre que participa molt en plans comunitaris, tant de Trinitat Nova com de Roquetes. Això vol dir destinar-hi hores, però també de molt treball en xarxa, intentar construir conjuntament. Ho dic perquè això també és dedicació de temps i esforços, però també reporta després beneficis al conjunt dels ciutadans. Dic perquè tot això també s'ha d'entendre per poder ubicar tots els canvis que vam haver de fer dins d'aquesta nova organització. Per partir d'una mica de la nostra experiència, si us sembla, parla primer la Bet d'ella com va viure a nivell des del seu rol professional amb l'equip tot aquest procés i després hi entro més jo com a educadora de l'equip. Algú de les coses ha anat sortint ja, però per fer així un resum. Jo us deia això, que per primera vegada potser vaig tenir aquest sentiment més de pertinença, de formar part d'aquest procés institucional, ara parlo com a directora. Destinem el temps a l'acompanyament de l'equip i a cadascú individualment, perquè no tothom davant del canvi reacciona de la mateixa manera, i per tant jo crec que aquí la direcció és important, perquè si hi ha algú que li costa, doncs li costa, millor acceptem i a partir d'aquí veiem el què. Comptar molt amb les potencialitats de cadascú, és a dir, perquè per molta direcció després tu allà ets una més i hi ha coses que tens capacitats i aptituds i d'altres no, i en canvi hi ha gent del teu equip que en té moltes més que tu. Per tant, aquí també un rol d'humilitat i dir, escolta'm, tu això saps més, tu tens més ganes, perquè no t'hi poses, o ajuda'm. Vull dir que en aquest sentit molt important comptar amb l'equip que tens i quines són les seves potencialitats. Creativitat de les metodologies, és a dir, doncs això, el dia a dia de repente dir, anem a fer una graella de diagnòstic, si ho hagués vengut així no hagués vingut ningú en aquella sessió, típic de tinc una urgència, vaig a un domicili urgent, i tu com li dius que no? Per tant, era buscar-te les maneres creatives, doncs a vegades fora del centre, perquè no al parc, fer una reunió, escolta'm, a la una tothom al parc dels eucaliptus i allà farem la sessió d'això. Primer la gent diu, aquesta està boja, però no ho feien i la gent treballava.
no sé, o sigui, mecanismes varis, diguem, els materials que ens van donar ens donaven la bona proposta, eh? I després pues, cada director o bueno, equip, no? S'inventava una mica les seves, eh? Però aquí sí que vam haver de buscar maneres una mica, bueno, pues que també la gent necessitem poder, no? O sigui, si ens toca pensar alguna cosa, doncs és difícil després de fer 10 entrevistes seguides i de repente ara sigues creatiu, posa't a pensar, home, pues, o generem una mica les condicions o no sé, a mi em costa, eh? Per tant, doncs vàrem estar pensant constantment en fer coses així que us dic. Buscar espais fora del dia a dia que t'ajudin a treballar en equip. Per exemple, nosaltres històricament, de fet això ja ho fèiem, però ho vam fer molt i en el model ens va servir, que era fèiem alguna parada, això ho has de dir en boca baixa, perquè si ho saben els jefes no volen, però una mica era tanquem el centre avui i ens anem tots, ens anem a treballar al mar. Perquè quan vam de la muntanya nosaltres i amb edificis així que cauen i tot això, doncs, generalment busquem espais, no? Doncs, ens anem al mar, busquem un edifici, no? A Barcelona, tot fàcil, eh? Perquè tothom hi pugui arribar, perquè si no hi ha el típic de que jo no arribo, perquè tinc que deixar la nena, eh? Tot això que passa, però bueno, buscar algo que sigui factible, eh? I, però buscar llocs, eh? Buscar llocs que ens donaven benestar, eh? inclús intentàvem cuidar-nos i buscàvem dinàmiques, un dia doncs, començàvem fent una volta en bici, com us deia al mar, un altre dia vam fer una sessió de risoteràpia, algo que trenqués el dia a dia, eh? I que poguéssim riure, poguéssim tenir un espai diferent fora del nostre dia a dia i llavors dedicàvem 3 hores a fer allò que ens demanaven, eh? Això, vull dir, això ho anàvem fent a poc a poc, eh? Però anàvem trobant. Potenciar una de les meves funcions, jo crec que va ser potenciar el treball en comú de professionals que treballen de forma molt diferent, això que us dic, vam haver d'agrupar gent en unitats que allà saltaven xispes, eh? I per tant és aquí, bueno, com ho fas per anar, que la gent pugui treure, pugui dir, però en el fons hem d'anar cap aquí. Per tant, bueno, una mica anar complementant, aquest primer és una funció important, o almenys va ser una de les meves funcions. Acceptem les diferències i els temps de cadascú, en la mesura del possible, no tothom reacciona igual als canvis, no? Hi ha gent que li costa més, hi ha gent que costa menys, per tant ho hem d'acceptar. Fer de pont entre aquests encàrrecs institucionals i l'equip, una mica la figura de la direcció. Elevar també totes les necessitats de suport, molt important, de dir, bueno, sí, però si em demaneu, jo també us demano, i anàvem allò, un feedback constant amb la institució. Aquests suports reals i pràctics de la institució que us explicava, que jo els vaig sentir que eren així. Fent possible el canvi en la realitat concreta, això que us deia, eh? Vull dir que, clar, hi havia coses del model que sempre te les imagines amb una població pues, més o menys normalitzada, no? També hi havia el mite aquell, no? Clar, és que això a l'Eixample era perfecte, però això a Nou Barris fatal, no? Bueno, pues, ni perfecte a l'Eixample ni fatal a Nou Barris, segurament sí que hi ha coses que les hem d'adaptar, les hem de contextualitzar, però també hi ha coses que té a veure amb nosaltres, no? De com ens hi posem o no ens hi posem davant d'això, eh? Visió d'aquí però sense deixar ningú pel camí, que també és un tema important i que crec que des d'aquí lideri canvis ho ha de tenir clar, és a dir, hem d'anar tots junts, si es queda algú pel camí malament perquè això un moment et peta, llavors ve d'allò que va passar fa un temps i que tu no vas tenir en compte. I per tant, flexibilitat, creativitat, motivació i paciència, no sé, aquest va ser una mica el procés. Però sí que és veritat que si no t'haguessis sentit mínimament part, amb tota, ara us explico la part bona perquè me la crec i perquè és així, si no tampoc l'hagués vingut a explicar, però evidentment hi ha dificultats en el dia a dia, hi ha moments que, no, que la gent et ve i posa sobre tu allò, no? I ara què faig amb això? I tu que dius que hem de fer, ara què faig? No? Vull dir que hi ha un moment de solitud també, com a direcció, però en general va ser un procés acompanyat, tant des de la institució com de l'equip. Jo en aquest sentit sí que em vaig trobar amb un equip que, bueno, que vam anar fent equip i vam anar treballant conjuntament. Bé, ara us explico jo la meva part com a part de l'equip de base d'atenció, no? Com a educadora, però bueno, podria ser treballadora social. En aquest sentit, tenim un rol diferent, el que és la Bet com a directora i el que érem la resta de l'equip. No? En el moment que se'ns planteja doncs, que entrem en aquest procés de canvi de model i veus uns documents no? que hi ha text i tot plegat, doncs evidentment hi ha un moment bueno, del no, de dir bueno, ara què ve això i de desconfiança i de dir ara a més haurem de fer totes aquestes coses que no es fan la idea del que estem fent cada dia.
Primer sí que hi ha com aquesta reacció, no? En general, de tots plegats, de dir ara un sobreesforç per què, digue-li por, digue-li bueno, comodament en una situació, digue-li desconfiança, tot el que et genera en un primer moment, no? A més, també és un moment com de crisi en relació al teu rol professional, la teva tasca, t'hauràs d'organitzar d'una altra manera, igual et diuen que tens uns nous encàrrecs, tot això fins que no ho vas veient també et genera aquesta posar-te a la defensiva i de l'organització de l'equip. A veure, un equip és moure tot un grup de gent que té a més tasques concretes i posar-nos a tots d'acord i anar-hi trobant sentit. I bueno, hi havia resistències, hi havia gent que ho veia diferent, depèn també com hi posa cadascú, no? Però és veritat que en un principi doncs, és un moment de crisi quan et posen això sobre la taula. De totes maneres, es va planificar d'una manera en el temps que no era una manera sobtada, no era una manera com urgent, no? De posar sobre la taula tots els canvis. Llavors t'hi vas veient involucrat a poc en el temps, en una planificació que tu parteixes de la realitat del teu centre. Evidentment, els EPI i les direccions sí que havien dedicat molt més temps a formacions i tenien molta més informació que nosaltres, però t'ho van posant sobre la taula gradualment. No ho van viure com que és un de cop, que d'aquí dos mesos hem d'aconseguir tot això. Va ser a poc. I aquest a poc t'hi vas sentint a dins, sense tampoc trobar-te que, bueno, que et ve imposat, no? Els canvis, cada un dels canvis que suposaven a nivell d'organització de la recepció o d'horaris, perquè també ens van canviar els horaris i això també va suposar una crisi, perquè van diferenciar entre el treballador social i l'educador. Els educadors treballaven fins més tard, però els treballadors socials feien més horari com d'oficina. Què significa aquí darrere això? Bueno, com ho veia cadascú? Vull dir que va haver-hi canvis també a nivell fins i tot d'horari del professional, i de què en teníem. Doncs abans el treballador social sortia més al carrer, abans el treballador social també podia fer més comunitari, ara s'està deixant tot a l'educador. Bueno, qui ja li va bé aquest canvi, perquè jo prefereixo estar en despatx, qui no. Vull dir que de darrere aquí dins els equips sortien temes. Temes que al final cadascú pot tenir posicionaments diferents i ja a nivell ideològic, no? Fins i tot a vegades, però bueno, ens venia donat doncs un nou sistema d'organització també d'horari, no? De professional. Abans hi havia diversitat, a cada districte hi havia centres que treballaven dues tardes, altres tres, hi havia, això té avantatges en el sentit que si tu fas un treball en grupal al bar, que estava bé perquè veníem d'una situació molt desorganitzada, que igual hem de veure com a un camp social hem de portar també aquesta part. L'equip sí que es va valorar molt aquest acompanyament. Clar, bueno, jo a vegades ho faig la comparació molt amb les escoles. Les escoles poden tenir un marc comú, però després cada escola és un món, no? Pues els centres de serveis socials també tenen cadascú pues, la seva idiosincràsia, el seu clima de treball, les seves característiques pròpies. I en aquest procés d'implantació del nou model han respectat realment que cada equip va fent el seu temps, no? De treball,
posant molt de pes en la figura del director o directora, no? I què és el que és possible d'anar fent en cada moment. No tots a la vegada, el mes de febrer, tots els centres hem de fer això, el mes de març, tot això, no. Va ser gradual i adequat a cada possibilitat. No? Nosaltres vam anar, estàvem en un edifici en molt males condicions i amb aquesta inversió que hem fet de millorar equipaments vam anar durant un temps, no sé què van ser, dos anys almenys, amb un centre provisional molt petit, ens vam haver d'adaptar molt, bueno, allò era, bueno, estàvem tots així, molt apilotonats, teníem la gent en unes condicions quasi sense sala d'espera, tot plegat, però bueno, tothom hi va posar esforç, no? Però després hem anat aparellant el centre que han arreglat i tot plegat, i ara treballes com amb més condicions, ho veus perquè forma part d'un procés de millora, i llavors tothom hi posa esforç, perquè tampoc ha sigut fàcil, tot això ha suposat també posar-hi esforç extra, però si li veus un sentit i ho fas acompanyat de tot l'equip i buscant-li els pros que et portarà, doncs hi trobes el seu què. De les coses que van sortint, solucions, alternatives, reconeixent dificultats, tampoc es tracta de dir no existeixen, i són, què fem, aquesta flexibilitat d'anar dient això és possible, això no és possible, però tampoc deixant-nos estar, o sigui, exigint-nos, però a la vegada situant-se en la realitat, ara això és possible, ara això no és possible, ella també fent d'intermediària doncs, amb la institució, i posant-hi també aquesta part dinàmica, aquesta part de buscar maneres de treballar diferent, aquest creure en la professió i en les nostres possibilitats de portar i de crear i de vincular-nos amb l'entorn per buscar què hi podem fer, és una figura clau. El fet és qui una mica ens ha d'estirar, però també com ens acompanya, no? Doncs aquest com ens acompanya i com ens estira doncs és molt important de cara que ho visquis positivament o ho visquis com una càrrega imposada. L'altra part molt important és l'equip, perquè passem moltes hores junts com a equip, quan hi ha situacions difícils o crítiques o urgents les hem d'intentar veure com les resolem en l'equip, com ens ajudem els uns als altres, llavors tot aquest procés l'hem hagut de viure com a equip. S'han passat moments millors i pitjors, s'han posat gent que hi posa més resistències que d'altres, però això ho hem de reconèixer, és així, i davant d'això què fem? Com ens incloem? I com busquem la manera de que tots plegats, doncs jo porto més per aquí, l'altre portarà més per allà, etc. No? També des dels equips de base s'ha valorat el fet que s'organitzessin grups de treball sobre temes, sobre circuits d'atenció, sobre rols professionals, des de, diguéssim, la institució, no? On educadors, per exemple, jo vaig participar en el grup de treball d'educadors. Llavors hi havia educadors de diferents centres de la ciutat on ens reuníem i aportàvem una mica el nostre saber i la nostra experiència. I a partir d'aquí, a part de que veus la diversitat de com es treballa diferent a cada lloc, això també t'aporta, es va elaborar un document intentant recollir totes les aportacions de la gent. No? I el mateix es van fer amb d'altres tipus de temes. I, això crec que i mira que buscaves temps on no tenies per participar-hi. Però al final t'aporta i et sents que també formes part d'aquest procés. Amb tot aquest procés que ha durat uns anys, té guanys i també té pèrdues, si hi ha coses que t'agraden més d'abans o que recordes, perquè també amb el temps doncs, no, un es va fent com idees no, del que era abans i del que és ara, no? Però també hi ha guanys. El que passa és que jo per l'experiència, ara que ja portem un temps, la valoració del procés es fa una mica al cap d'un temps, no quan estàs immers a dintre. Perquè quan estàs immers a dintre vas fent el que pots i ara això com va, aquest nou programa informàtic, doncs això no ho omplo, perquè el nou programa informàtic és molt complet, però tan complet que no el podem complimentar. Té tants calaixos de tot el que hauries de posar, però no és realista. Però si tu mires, segurament amb assessorament universitari, està molt bé perquè hi és tot, però no ho omplim. Llavors, sentem-nos a mirar què hem d'omplir, què no, què és el bàsic d'omplir, què no, perquè després surten dades d'això i volem que siguin dades reals, dades que representin. Vull dir que, clar, et vas trobant amb moltes coses d'aquestes, no? I clar, en equip també has de treballar què fas, què no fas, elevar cap amunt, no? De què funciona o no, o què es demana com a principal.
I bueno, té avantatges aquest nou servei, aquest nou, poso el programa informàtic perquè és com el concret, no? Doncs abans teníem dins del programa informàtic d'abans, que era una cosa molt carregosa, molt lenta, molt així, doncs una visió familiar dels casos que treballes. Ara no, ara és tot individual. I tu el vincules amb un altre expedient que pot ser el pare, la mare, el fill. Llavors cada vegada has de crear un vincle. Llavors sembla una tonteria, però clar, nosaltres treballem amb famílies també, no treballes situacions aïllades en algun cas, hi ha persones soles, però moltes altres... Llavors, bueno, jo crec que tot això es posa en marxa, veus avantatges, veus inconvenients, i aquests inconvenients és el que s'ha de continuar treballant, com per anar-ho millorant, no? Canvi, o la proposta de canvi, i estratègies que poses en marxa, si et bloqueges, et poses a la contra o decideixes, bueno, és això, ens trobem en això, bueno, què hi fem i què hi aportem nosaltres perquè ens aporti el màxim possible dintre d'un encàrrec que ens ve donat, no? Tot té aquell marge, diguéssim, de flexibilitat o d'aportació teva que pots intentar treure-li, bueno, el partit que pots dintre d'un context que et ve donat, no? Així és en general i una mica parlant-ho conjuntament, no? En tot procés de canvi, el canvi genera pors i això és bo reconèixer-ho i a vegades mandra, no? Dius, ara què? Bueno, doncs això hi és. Hi ha rigideses individuals. Són persones, cadascú és com és i davant de certes coses un reacciona d'una manera, un altre reacciona d'una altra. Es pot generar desconfiança cap a la institució. Ara, per què això? Darrere segur que hi ha intencions de no sé què, de controlar-nos, de mirar quantes dades fem. Tot això surt, pot sortir. La percepció de col·lapse. Ara, a més, engegar tot això. Del vespre i el treballador social, a 6, a mig, perquè sí, perquè no, o a mi ja em va... Suposa que em demana... I bueno, el gran repte és compaginar tot això amb el dia a dia del servei que tu segueixes treballant i segueixes tenint la mateixa demanda i el mateix. Aquí també és clau la figura de la direcció, que tingui clar què es pot fer el possible dintre d'aquesta situació, de dir, bueno, ara hi ha molta demanda però ara parem dues hores i ens situem amb això, o ara pots fer això o ara no ho podem fer. Tot això és com important. Elements que ajuden. Així és com a conclusió que hem anat fent, no? Tot aquest tema d'acompanyament proper i flexible a diferents escales, ja sigui des de companys d'equip, direcció, institució. Cal acompanyar-los els processos, com nosaltres acompanyem a les persones amb dificultats des dels serveis socials, un procés de canvi s'ha d'acompanyar, estirant però s'ha d'acompanyar. Espais d'equip per compartir i que surti el que hagi de sortir per treballar-ho.
Però tots sumem en un moment de canvi, en un repte, davant d'una dificultat, tot el que te pugui portar un altre, et pugui, bueno, doncs, després tu adaptaràs d'una manera o una altra, si has de fer una intervenció més individual, però has de comptar amb els altres per construir junts. No? I davant del repte, és una frase que sempre diem, no? Treballar des de lo possible, bueno, que ens ho diu la Bet, no? I ara ja tots ho hem incorporat, no? És lo desitjable, que això sempre hi és, no? I t'ha d'estirar, però bueno, dintre de lo possible, perquè hem d'estirar, però dintre de lo que podem, perquè si no és un esgotar-se i un cremar-se que no té sentit, i quedar-te en la queixa i en el bloqueig tampoc porta res, per tant, lo possible. Lo possible, però no vol dir acomodar-se, perquè s'ha de reivindicar coses que creus que no, s'ha d'intentar construir projectes nous, però dintre d'un marc possible. Un parell d'exemples de sessions d'equip, l'equip que ha anat variant molt, d'aquí ja hi ha molta gent que no hi és, però amb tot això si sumes gent que va canviant, no? La frase, no? Sols anem més ràpid, junts arribem més lluny, tot això suposa molt de temps de dedicació a l'equip de treballar conjuntament. Vull dir que el de l'eficàcia i l'eficiència no és immediata, és una cosa que vas construint, no? I també buscar aquells moments de cuidar-nos com a equip, no? De celebrar coses junts, de fer alguna cosa que com a persones et sentis, no? Que t'acompanyes, no? Perquè al final els que ens dediquem a l'àmbit social, doncs també, bueno, doncs ens hem de cuidar entre nosaltres i fer-nos, no? Compostat. I això és un exemple, per exemple, de l'amic invisible que ens podem fer, no? Diu, potser ens faran perdre la poca paciència que ens queda, però no ens faran perdre mai el bon humor que ens caracteritza. Així és, no? Ja estem. Us volia llegir una rellevant cita d'un article que va fer la Teresa Zamanillo, que moltes de vosaltres deveu conèixer, a una de les últimes revistes de treball social, que em sembla que era dient pel vostre tema, no? Que esteu treballant el canvi, l'aprenentatge, no? I diu, es preciso salir de la larga crisis de identidad en la que se encuentran los trabajadores sociales. Hay que hacer algo. Y no se conoce otro remedio más que el de formarse mucho y constantemente. El de mantener la llama del conocimiento para no intervenir con viejos instrumentos ante nuevos problemas. Bueno, m'ha semblat que era dient pel, no? per aquest dia. Jo tinc una pregunta, sí. No sé si... Es sent? Se sent? Sí. Vale, ja poso el meu. A veure, heu descrit un procés que està sobre el paper, molt ben dissenyat, procés de transició i una pila de coses. Veiem la cosa, la part bonica, no? Entenc que hi ha molt dia a dia. Però m'interessa molt si en aquest procés tan ambiciós, en un entorn com l'administració pública, que sempre es diu que falten mecanismes de recompensa i de sanció, no sé si en el cas de l'Ajuntament exactament el mateix, com veu treballar no les resistències, sinó els sabotatges, si en veu tenir? És a dir, una cosa és que algú pateixi amb el canvi, i l'altra, el que moltes vegades en accions formatives, almenys aquí al centre, o en altres àmbits de l'administració pública, hi ha gent que em ve i em diu, jo ja m'esforço, però el que no puc suportar és que tingui un company que és un terrorista. És a dir, no és que tingui problemes d'acceptar el canvi, sinó que l'està boicotejant. S'està aprofitant d'una debilitat normativa, que per exemple no permet que ningú el sancioni, i està sabotejant aquest canvi. Aleshores, preveu això? Us ho veu trobar? Vau haver de fer alguna mena de mecanisme on va haver prou amb aquest acompanyament progressiu? Home, terroristes, no, a mi mai m'ho han dit això. És que no ho sé, clar, suposo que el vostre marc hi ha alguna cosa, no? Bastant diferent, eh? Jo el conec pràcticament res. O sigui, que hi haguessin companys, sí, que boicotegessin més, sí. Per això que us deia, és a dir, de vegades, doncs, jo recordo en una de les unitats que vam haver de treballar persones juntes que no s'entenien, no? I una semblava que era com molt pro el canvi i l'altra com no. Val? Però diguem, o sigui, per arribar a parlar de sancions o per, no, per aquest nivell que tu m'estàs explicant, no? A mi això, clar, potser no és uns termes que en els centres de serveis socials utilitzem ni ho tinguem incorporat, eh? Vull dir, ho dic perquè parles de, no, de fenòmens que o sigui que d'aquesta manera no, a mi no em venien d'aquesta manera, però sí que hi ha gent que hi ha vegades, doncs, que per exemple en una de les sessions d'aquestes no venia i tu sabies que no venia perquè anar allà volia dir pensar. I anar allà volia dir despullar-se, i anar allà volia dir el que tu pensaves. I llavors gent que agafava, per exemple, l'indisposat aquell dia, i que raro, no?, que aquell dia tingués mal de panxa, això passava, no? Bueno, però és que jo amb aquella persona havia de seguir treballant, perquè formava part del nostre equip.
Per tant, era dir, bueno, doncs què li demanes i què no. Diguem, en aquest nivell de resistència, sí. A nivell d'entre companys a fer-se mal, no? En aquest sentit, nosaltres no va ser aquesta experiència. Mal en el sentit de que no ens entenem, jo ho faria d'una manera, jo ho faria d'una altra, i això ens provoca aquest mal. En aquest nivell sí, eh? No sé si responc al que tu em demanes. Eh? Hola, bon dia. Bé, jo us volia preguntar, quan es planteja l'Ajuntament de Barcelona aquest canvi de model, per què es planteja? Perquè no funcionava l'anterior? Perquè hi ha un canvi de govern? Perquè hi havia dubtes de la idoneïtat de lo que fèieu? Per què el canvi? Aquesta era la meva pregunta. I després m'està agradant molt el que esteu explicant, doncs, això de la direcció, no? Que aquesta direcció, doncs, o les direccions dels centres de serveis socials, doncs, funcionen, doncs, d'aquesta persona, doncs, que aglutina, que dinamitza, que mira de quines maneres, doncs, pot donar tota per aquest canvi, no? M'ha agradat molt això, la vostra exposició, eh? I sobretot volia preguntar-vos això, per què ve donat aquest canvi? Gràcies. A veure, el canvi era necessari, és a dir, pels polítics segur, però per nosaltres també. És a dir, tot i que en aquell moment us deia jo que quan et convoca la primera reunió totes les direccions i dius, ostres, quin pal ara, no? Ara hem de posar energia i il·lusió això. És veritat que també eres conscient que el que teníem tampoc funcionava bé, és a dir, la gent, si anàvem sobrecarregats, llistes d'espera enormes, els centres se'ns queien, és a dir, algú s'havia de fer. És veritat que va ser com molt ràpid que vas veure que aquest model t'il·lusionava, que aquesta va ser la gràcia d'aquest procés, però diguem, el context era necessari, us deia, vull dir, cada vegada arribaven més demandes que havíem de resoldre des dels centres de serveis socials, la llei de dependència, hi havia moltes coses que anàvem sumant població que havia de passar pels centres, llavors, bueno, havíem de potser organitzar-ho d'una forma diferent, llavors, està clar que hi havia una voluntat política també, perquè també això, o sigui, el tema de llistes d'espera o que la gent es queixava de que no teníem amb prou rapidesa, tot això eren queixes dels ciutadans, i per tant segur que això va fer moure. Però bueno, si es tractava de millorar, no? O sigui, a veure, és com deia l'Helena, o sigui, al final el nostre objectiu, la nostra raó de ser és atendre el ciutadà, o sigui, som un servei públic per atendre de la millor manera el ciutadà, no? Si això, a més, podia anar acompanyat de que treballem una mica millor, home, doncs millor, no? I aquesta va ser la gràcia. És veritat que us hem explicat la part bona, però també us hem explicat dificultats, és a dir, jo no nego que en aquest procés hem tingut moments de tensió molt importants, d'això que us deia, de professionals que no s'entenen, i això crema molt, hi ha moments que dius, escolta, jo no puc més. Però quan deies no puc més, tenies algú que estava al teu costat una mica, no?, en aquest sentit. Llavors, per tant, el que va motivar el canvi, jo crec que va ser això, va ser una decisió política, per això es va invertir el que es va invertir, perquè penseu que la reforma, o sigui, hi ha centres que es van desdoblar, hi ha centres que treballaven uns equips molt grans, val? I es va haver la necessitat de desdoblar-los per treballar amb menys població i que els equips fossin treballables, perquè equips de 25 persones, doncs, hi havia coses que no es podien demanar al mateix nivell que es volia demanar com a model. Per tant, vol dir una gran inversió d'infraestructures. Clar, si això no hi ha una voluntat política real, no hi ha una destinació pressupostària i aquí va ser-hi. Però clar, la nostra por era aquesta, de dir, bueno, tot això on va parar, no? Realment és una cosa d'imatge, no? Perquè, a veure, està molt bé, el nostre centre és fantàstic. Ara quan entren diuen, ostres, esto parece un palacio, ens deien els usuaris quan veníem, no? I és veritat. Però clar, si només hagués hagut això, segurament hi hagués hagut un malestar més elevat dels professionals. Jo crec que en general, nosaltres expliquem la nostra experiència, però jo diria que en general molta gent que passés per aquí, sempre hi ha algú que no, però jo crec que l'experiència s'ha viscut de forma positiva, de forma participativa, perquè hem tret millores d'això. Al tanto, seguim sobrecarregats, seguim que ens falta personal, no podem atendre tot i com volem, hauríem de parlar de què és qualitat, vull dir, o sigui, el model no va ser de lo més dolent i ara estem perfectes, no, però sí que va millorar. Llavors, el canvi jo crec que va ser evidentment motivat des de dalt i també és veritat perquè en aquell moment també es va escoltar el que feia temps que els equips anàvem dient. Jo no sé al final què va decantar què, jo no ho sé perquè no soc responsable en aquest nivell, però sí que tinc la sensació que segurament va ser la culminació de les dues coses, una voluntat política clara i també una recollida de dir, nois, això no funciona. No, a mi m'agradaria dir que el que motivava que hi havia molta llista d'espera, clar, ara la tenim a dins,
perquè ara s'ha agilitzat molt l'entrada, però després el treball de les situacions anem col·lapsats. Vull dir, i a més estem en un context d'una crisi molt forta. Vull dir que clar, cal tenir un compte que ve d'una cosa, que ve de l'altra. No és que s'hagin resolt les situacions que teníem pendents, s'ha vist voluntat. És com que el servei social ha sigut sempre com un germà petit poc cuidat i ja ens ho anem fent, i ens adaptem a tot, podem treballar en qualsevol condició. I ara t'has vist que han començat a han fet tot un procés d'inversió com per donar-li una mica d'organització, de bona cara a l'hora d'atendre les persones, no? Però bueno, queden moltes coses encara en aquest procés i mai havíem tingut tant col·lapse. Però està més organitzat, però també per un context que tenim actualment molt difícil. Més que res això, però clar, tot aquest col·lapse, si estàs amb unes eines una mica i equip, ho portes d'una manera, si a sobre estàs en males condicions és pitjor, suposo, bueno, m'imagino. No? El tema aquest de llista d'espera, que és un tema que preocupa, perquè li preocupa a tothom, a nosaltres també, aquest és un dels temes que, bueno, o sigui que l'organització del model permetia que la porta, de, diguem, o sigui que l'accés fos més ràpid, perquè d'alguna manera es va intentar veure doncs, quin número de visites s'havia de fer en primera acollida, per què amb, a les Corts o a Nou Barris en feien amb número tan diferent, a quina raó això tenia. Per tant, si tothom tenia la seva part justificadíssima, però quan algú té una visió de ciutat, doncs a partir d'aquí podem començar a veure, bueno, és que potser els equips estan desequilibrats. En aquest moment hi ha hagut canvi de professionals de districtes, gent que s'ha passat d'un districte a un altre. Si no haguéssim pogut endreçar una mica, no?, i donar-li una mica de sentit, potser això no s'hagués pogut mai legitimar. Evidentment, després, quan tu et toca marxar del teu districte perquè te'n vas a un altre de reforçar, no?, i perquè allà s'ha vist que cal més professionals, això costa, clar que costa, i la gent no ho entenem, sobretot quan et toca a tu. Però, bueno, però tot això, d'alguna manera, si està legitimat, si està estudiat, doncs d'alguna manera dona elements, que la gent tingui informació del que està passant. No? Si no és, perquè sí, perquè ho dic jo. No? I això a mi no m'agrada, per exemple, no? En aquest sentit, i ho visc malament. No? I el tema d'aquesta llista d'espera, sí que és veritat que hem aconseguit que la gent la podem anar fent entrant, i sí que és veritat que ara tenim una dificultat, que és que els equips de seguiment i tractament hem de veure què fem amb això, perquè el que ens entra, i més en aquest moment, tot és treballable. Potser fa uns anys no, però en aquest moment tot és dir què fem amb tot això. No? Clar, aquí també ens està obligant els equips ara a veure que és una cosa que ens marcava el model i que no ens estem en sortint, que és què és seguiment i què és tractament. Això que fes sembla tan fàcil, tu poses ara jo us dono un paper a tots i comenceu a dir-me coses i ui, quantes coses ens sortiran variopintes a tothom. Ho dic perquè o sigui, sabem i sabem molt, però ens costa als professionals, jo crec sobretot als treballadors socials, allò, assentar-nos, escriure, vull dir que és molt fàcil criticar, veure el que no funciona, això en sabem molt. Però dius, vale, doncs ara amb una fulla anem a fer una proposta. Aquests casos, quins serien de seguiment? Per què? Quina intervenció estàs fent? I per què no de tractament? Bueno, aquí ja tenim un camp per recórrer i estem aquí. Jo crec que el problema que tenim en aquest moment és dir, tot el que tenim és susceptible de ser tractament, és de seguiment, no és de res, i hem de ser capaços de dir, nosaltres això no ho podem treballar, estàs otra, nosaltres ho podem tot. Ho dic perquè veieu que són moltes coses que es van definir en un primer moment i queden moltes per definir. Vull dir que la pressió segueix existint, però bueno, estemos en ello, vaja. Dic que m'ha agradat molt escoltar-vos perquè he vist moltes similituds entre el que és una atenció en un centre, en un barri molt concret de Barcelona amb moltes dificultats i el que són els serveis que fem nosaltres a les persones que estan privades de llibertat. Però el que més m'ha agradat és que ens doneu la possibilitat de dirigir-nos a un lloc que jo crec bueno, és una percepció personal, si voleu, per no ficar més gent, crec que el que ens manca a nosaltres, cap a on anem. És a dir, no ens podem quedar a la situació de mancança, no?, que han patit i que estan patint, en tantes coses perquè les estan patint més els ciutadans o els presos, no?, que són l'objecte de la nostra intervenció. De tota manera, jo penso que moltes gràcies per la vostra intervenció i almenys crec que la mirada la podem posar, no?, en algun lloc.
Mira, aprofito, si no, ja que em passen el micro. Jo volia preguntar-vos una cosa molt concreta en col·lació que comentava Rosario, que era el tema de l'objecte d'intervenció. No? Jo volia preguntar si en aquest cas, no, amb aquest nou plantejament i els canvis que heu aportat als serveis, heu pogut valorar o valoreu un canvi també en, la, en els usuaris, en el si dels usuaris, no? Quan, ja no només per l'espai, que segurament quan entren ja dignifica molt més, no? La persona quan té un espai que l'acull, que sigui correcte i digne, no? Sinó més enllà del que és l'espai, no? Quina valoració feu vosaltres en aquest sentit? Gràcies. És que en el moment actual, com que tot està molt, molt difícil, no saps què hi ha d'una cosa i què hi ha de l'altra. No? També és veritat que ara s'han agilitzat molts processos a l'hora de demanar ajut, gestionar. Ara tenim un portal compartit, per exemple, a nivell de tota la ciutat, amb tots els recursos, els protocols compartits. Clar, abans era cada mestrillo su librillo, el sentit de que ens creàvem el comú del centre de serveis socials, no? La carpeta del comú, i allà anàvem penjant, ah, he penjat una carpeta nova, pam, ara tenim... Això sembla tonto, però a l'hora de gestionar moltes coses amb moltes dificultats, i l'usuari també veu que hi ha respostes més ràpides en determinats moments. No? També és cert que no hi podem dedicar el temps, per exemple, que dedicàvem abans, a vegades en acompanyament, però perquè ara la situació socioeconòmica és molt més difícil, tenim desnonaments cada dia, estem parlant de situacions molt fortes. Llavors, clar, que hi ha d'aquí, i si haguéssim de treballar això amb l'anterior model, no sé com ens trobaríem o com ho gestionaríem, no? Vull dir, eines ara tenim de cara a que jo crec que ens creen una base per poder-nos ser una mica més àgil, de respostes més immediates. No? Seguim tenint la certa autonomia de centre, que això també jo li dono molt de valor, també perquè tenim la direcció que tenim. No? Vull dir que una cosa és, però que després cada centre s'acaba adaptant a la població que té, a la gent que té d'equip, i llavors, clar... La població que tenim era la que teníem abans, més tota gent nova que s'està trobant en situacions de pobresa, més tot el nou encàrrec de llei de dependència, bueno, que ara l'estan retallant, no? Però clar, ens ha ampliat molt la mirada i el que entenen per serveis socials, que no et sabria dir què ve d'aquí i què ve d'allà, no? I què ells valoren o no valoren. També és veritat que en un centre amb una infraestructura més gran, les situacions d'atenció, per exemple, d'alguna manera es disminueixen una mica i això també ajuda. Llavors, clar, una cosa i l'altra, no sé què. A veure, jo em sembla que ha dit una cosa d'Helena molt important, que és, si haguéssim agafat aquest moment com treballàvem abans, jo crec que ho estaríem pitjor tots. Clar, que això dongui respostes a la situació global, que és el que atenem nosaltres, no, és a dir, està clar, la crisi hi és, la gent perd cases i això nosaltres, per molt model que tinguem, hi ha coses que estan per sobre del sistema de serveis socials i del model. Ho dic perquè no confonguem, és a dir, no li demanem als canvis i als models coses que els hem de demanar potser altres maneres de fer. Ara, per exemple, que la gent vingui al centre de serveis socials i en 2 setmanes li puguis donar una primera acollida, clar, això és molt important, perquè abans li donàvem potser a cap de 3 mesos, clar que teníem un torn d'urgències, eh? Clar, què passa? Que aquesta primera acollida l'estem fent amb visites de mitja hora, que el professional dirà, ostres, i en mitja hora com puc fer un diagnòstic? Tota la raó, tota la raó. Per tant, hem de veure que en aquest moment el que estem atenent, que és molt, que li podem dedicar el temps que li dediquem, com som capaços els professionals de treballar-ho. Perquè jo sempre dic, una cosa és el que la institució ens ha de dotar i ens ha d'ajudar, però no tot li podem demanar a la institució. Ho dic perquè és molt fàcil dir, dona'm una hora per fer cada visita, d'acord? Però hi ha qui en una hora farà exactament el mateix que en 5 minuts. Sí, és així. És a dir, jo crec que també hi ha d'haver algú d'autocrítica, en aquest sentit. Jo sóc bastant crítica en aquest sentit. Vull dir-te que sí que ho sóc molt amb la institució i demano i exigeixo, però també crec que els professionals ens hem d'exigir. I és veritat que en moments en què ens sentim molt matxacats per tot arreu, no? Perquè les condicions, les retallades, jo també formo part d'això. Però home, no confonguem, no? Llavors, jo penso que el ciutadà en aquest moment, per exemple, és veritat que bé se la té, i si tu perceps que allò és greu, home, tens mecanismes a l'equip perquè allò no se t'escapi. Temes d'atenció domiciliària, en aquest moment nosaltres estem atenent a molta gent al domicili. Hem de veure com l'atenem i si és de qualitat o no és de qualitat.
però nosaltres fa uns anys teníem llista d'espera per obrir un servei d'atenció domiciliària, en aquest moment no. L'altra cosa és el tipus de treballadors familiars que tenim, quina formació tenen, quina dedicació tenen al domicili. Val? Llavors, a mi sempre m'agrada dir ni tot és blanc ni tot és negre. És a dir, anem a analitzar-ho i anem a veure. Però jo crec que coses concretes, jo crec que sí que hi ha millores. Ara, això no vol dir que la gent ve i se l'atén fantàsticament i la gent surt amb pis, feina, llum pagada. No, no. No sé si m'explico. Sí?